Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Aquest és l'últim dels 3 vídeos recopilatori dels diferents jocs que he jugat aquest any 2024 i que més m'han agradat. Els que avui us nombraré són els jocs que més m'han agradat, cooperatius, campanya, podríem dir, cooperatius, bàsicament. Com bé sabeu, potser alguns de vosaltres sabreu, alguns no, però aquest any ha sigut un any que he jugat menys que no pas el 2023, perquè vaig haver de fer una parada per motius laborals, vaig fer una parada en dedicar a fer vídeos i jugar. Llavors, per tant, aquest any he jugat menys, per tant, he jugat a menys campanyes, i la primera cosa que vaig retallar va ser precisament les quedades que feia amb el meu grup fixe de jocs cooperatius de campanya. I per això no seran tants com els del vídeo de l'any passat, però sí que he jugat alguns que m'agradaria explicar-vos. Tampoc és un top, o sigui, us nombraré els jocs, i l'últim sí que és el que més m'ha agradat, però la resta tots molt per igual. El primer que us vull dir és que vam acabar a principis d'any el Ticket to Ride Legacy, per tant entraria dintre aquest any, una campanya competitiva, per no dir la millor campanya competitiva que he jugat mai, extraordinària. Si no l'heu jugat, esteu perdent el temps, jugueu-la, val molt la pena. Llavors, un dels altres jocs que vull destacar cooperatiu, sens dubte, és el Sky Team. Un joc de taula que ha sigut un èxit, no sé si ha guanyat molts premis, una passada de joc, a més, molt original, jo el trobo fins i tot revolucionari, i una passada, quan fas la primera partida dius, home, però a mesura que vas afegint coses, vas avançant, vas fent altres escenaris. És una santa passada, no us explicaré res dels que ja sabeu, l'Sky Team és un imprescindible, ara mateix, dels millors jocs dels últims anys. Llavors, un joc que vull destacar és el joc Harmonia, de DMZ Games. Aquest Harmonia és un joc que tenim versió en català, i a més, teniu tutorial al canal de Professor Mumpi, com podeu veure, i és un joc de taula que és com un dungeon crawler de creació de baralles, que això hem d'intentar aconseguir l'èxit o es perd, no? Com tots els jocs cooperatius. Aquest joc funciona molt bé, molt simple, molt directe, també bastant fàcil d'aprendre dintre el que cap, i molt bé, molt divertit, i voldria agrair a DMZ per portar aquesta tirada en català, que és un goig, és un gran plaer poder-lo jugar en català. Molt bé, després d'aquí una altra campanya que vaig començar i que estic a mitges acabant perquè acabaré en solitari, és el Midwin, un joc que ens va treure Bumblebee al castellà. És un joc cooperatiu que hem d'anar desenvolupant el nostre poblet i anar fent diferents missions, i a partir d'un fil narratiu que ens va explicant una història com els humans interaccionem amb els diferents ens i éssers màgics d'un bosc. Un joc preciós, a més, en campanya molt lleugera, amb uns personatges que portem asimètrics, que cada personatge podríem dir que és un joc de taula, per si sol. Molt guai, llàstima del reglament que té alguns errors importants, que això em va fer passar bastant males passades, sobretot al principi quan vaig aprendre a jugar, però un cop arreglat això, mirat els facts de la BGG, molt xulo, el Midwin. I per últim, la campanya cooperativa que vam regar un cop després de la meva parada laboral, vaig reemprendre, va ser les Cròniques de Drunagor. Un joc a l'estil, un dungeon crawler molt ben fet, sí que té daus i tal, però molt guai. Com estan fets les habilitats, els personatges, les seves habilitats, i com s'han de gestionar a partir de cubs, la selecció d'accions que té. Molt guai, molt divertit, ens ho estem passant superbé, estem fent totes les ampliacions tot, i acabarem aquest any de jugar a l'última ampliació, només ens en queda una, que és el drac no mort, o una que va amb un drac enorme. Doncs això. A més, el meu company, Julio, Tablero en Mesa, aquí el saludo, pinta les miniatures i les pinta superbé i fa que la taula és un espectacle. Les Cròniques de Drunagor, per mi el millor joc cooperatiu i temàtic d'aquest any, sens dubte. I res més, fins aquí els cooperatius. Aquest és l'últim vídeo que faré de recopilació d'aquest 2024 i espero que us agradi. Si compartiu, si creieu que hi ha algunes coses que hauria de provar, jo encantat que ho comentem, interaccionem i
i comentem totes les diverses opinions que hi ha en el món dels jocs de taula i sobretot els cooperatius, perquè cooperatius potser estic més centrat a vegades en euros, però els cooperatius a vegades hi ha alguns que se'm despengen. Vinga, us deixo aquí, moltes gràcies i si no us ho he dit ja, molt bones festes, molt bon any nou i a jugar. Adeu!